Serà blava i tranquil·la la mar, serà espessa i verda la vall, serà gran i dolça la muntanya, serà un dia que durarà anys. Bona tarda a totes i a tots i benvingudes a l'acte de la CUP Crida Constituent al Vallès Occidental. A continuació, el fins ara diputat de la CUP, Quim Arrufat. Bona tarda, Terrassa. Bé, jo vinc a fer una introducció. Jo ja no soc diputat, soc exdiputat. Han estat gairebé 3 anys intensos per vosaltres, per nosaltres més o menys 50 anys han passat des que vam entrar al Parlament allò que ens havíem proposat que fos el cavall de Troia de les classes populars. Sabeu que les candidatures d'unitat popular no neixen al Parlament, no neixen en platós de televisió, neixen en els municipis, neixen al costat de les lluites socials, de les veïnals, al costat de les lluites juvenils. Al voltant d'aquestes lluites hem anat construint al llarg d'aquests darrers anys de forma lenta, perquè som un projecte de cocció lenta, ja ho diem, que anem lents perquè anem junts i intentem assentar fonaments estables i profunds a la feina que fem als carrers i a les institucions. I d'aquesta feina de formigueta que hem anat construint als ajuntaments tenim ara el resultat que tenim. A les darreres eleccions municipals hi va haver un salt qualitatiu i quantitatiu de les candidatures d'unitat popular arreu del Principat, però també al País Valencià i a les Illes, on vam començar a treure els primers regidors i les primeres assemblees de les candidatures d'unitat popular, prou significatiu, amb gairebé 400 regidors i 240.000 vots. Els ajuntaments han estat el nostre punt de partida, amb aquella idea fixa que tenim, que hem de construir un peu al carrer i un peu a la institució, però mai els dos a la institució, que l'esquerra no té sentit i que si només té els peus a la institució i que els canvis no venen de la institució, sinó que venen de la gent organitzada. En tot cas, a la institució és on es pot materialitzar una part, on es pot certificar una part d'aquests canvis, però mai el tot. Hem estat i intentem ser en la nostra presència a les institucions, tant a les municipals com al Parlament, un altaveu de lluites, una caixa de ressonància de les lluites que fa la gent al carrer i que viu, que treballa la gent al carrer. I hem començat pels ajuntaments i vam començar pels ajuntaments perquè considerem que, malgrat que són l'últim esgraó de l'Estat, també són la primera institució democràtica de la gent, la més propera, per tant aquella que amb més facilitat s'ha de posicionar i volem que es posicioni en favor de la gent que pateix, de la gent que lluita, dels seus anhels i dels seus somnis. Mireu, el primer salt a les municipals, el primer creixement va ser el 2011, passant de 28 regidors a 104 i unes quantes alcaldies. El segon salt a la institució va ser el 2012, el 25 de novembre, amb l'entrada al Parlament amb 3 diputats de la candidatura Unitat Popular Alternativa d'Esquerres. I no és casual que fossin en aquell moment. Malgrat que som un projecte de cocció lenta que venia treballant-se d'uns anys enrere en alguns municipis, en alguns barris, etc., el que passa l'any 2011 i el 2012 en el nostre país no és una cosa independent del que va suposar l'entrada de les candidatures d'Unitat Popular amb força als ajuntaments i al Parlament. No ho és, no va deslligat. El 2010 en aquest país feia 2 anys que miràvem amb estupefacció com havia arribat una crisi que ens estava empobrint de forma accelerada, però el 2010 és quan es prenen les decisions polítiques més importants que fan que això deixi de ser una crisi viscuda per tothom i una preocupació per tothom, sinó que el que entenem que és que ja no hi ha una crisi, sinó que hi ha una guerra oberta dels poderosos contra la majoria social d'aquest país. I són decisions claus, estratègiques, que prenen molt conscientment els poderosos i que les fan molt conscientment sabent que les fan contra nosaltres, contra la majoria social. Quan el Tribunal Constitucional es peta i rebenta l'Estatut d'Autonomia, aquell nou Estatut d'Autonomia aprovat el 2006 amb el 90% dels vots de Catalunya i certifica la mort del pacte autonòmic a l'estat espanyol, ho està fent conscientment contra la majoria social d'aquest país, però li és igual. S'ha proposat començar una guerra i la volen guanyar i no l'estan guanyant. Quan el 2010 també, al març de 2010, en un viatge llampec en avió de Zapatero, les esquerres
viatja a Brussel·les, escolta 2 hores les instruccions de la Troika, certifica l'obediència absoluta i la lleialtat absoluta, la submissió de l'estat espanyol a les polítiques neoliberals de la Troika, torna amb l'avió en un altre viatge a Llampec i firma les majors retallades socials després de la dictadura franquista, 40.000 milions d'euros en retallades socials, i executa el rescat bancari que ha liquidat el sistema de caixes d'estalvi d'aquest país i ha regalat totes les caixes d'estalvi a 5 bancs que ara tenen la gosadia, després de ser rescatats amb diners públics, de venir-nos a dir a nosaltres què hem de pensar i què hem de decidir. Quan es pren aquesta decisió el 2010, també ho fan conscientment el comandament de l'estat espanyol, aquella barreja de partits del règim, d'oligarquia, d'entitats financeres i de caradures que bàsicament amb els diners de tots s'estan enriquint, certifica amb aquella decisió que també es peten el pacte social, aquell que havia possibilitat que després de la dictadura tinguéssim uns mínims de benestar social. Ells s'han carregat els acords que ells mateixos havien construït després de la dictadura per intentar donar-li una mica d'imatge de democràcia i de benestar social en aquest país. Són ells els que s'han carregat els seus propis pactes i els seus propis equilibris i ho han fet conscientment, sabent que anaven en contra de la majoria de nosaltres, sabent que anaven en contra de la majoria no només d'aquest poble, sinó del conjunt de classes populars de l'estat espanyol, però disposats a guanyar aquesta guerra social, aquesta guerra de classes que ells han començat i que nosaltres estem, i ja ho podem certificar, aturant com un mur humà immens i enorme, i com farem el 27 de setembre. La reacció popular de resposta als atacs que es van començar a signar el 2010, que no són econòmics, que no són per una lògica inevitable de l'economia mundial, que són polítics, que els decideixen políticament executar-los. La resposta va sortir al carrer el 2011, al maig del 2011, a les vagues generals de 2010 i de 2012. Vam omplir els carrers per intentar aturar a la desesperada allò que vèiem que se'ns venia a sobre. I com van reaccionar ells? No recordeu les càrregues de Plaça Catalunya, l'ull de l'Ester Quintana, els antiavalots de Mossos campant lliurement per tot arreu? Això és el que volien, sotmetre'ns a la por, que no protestéssim, que ens tanquéssim a casa, que fóssim xais obedients. I no, senyor, podem certificar també, 3 anys després, de l'onada de protestes socials que van omplir els carrers, de la resposta a la desesperada que intentàvem als carrers per aturar tanta ignomínia, que en 3 anys li hem donat la volta a la situació com un mitjó i estem en condicions el 27 de setembre de plantejar una proposta per a aquest poble en termes de ruptura democràtica amb l'estat espanyol, de procés constituent i de justícia social. Nosaltres vam considerar el 2012, enmig d'aquest clima de tensió al carrer, enmig d'aquesta violència organitzada per part dels Mossos d'Esquadra, totalment innecessària en un país democràtic, però que van voler forçar per deixar clar qui manava en aquest país, el senyor Felip Puig i la seva camarilla. Nosaltres el 2012 vam dir que entraríem al Parlament per ser el cavall de Troia de les classes populars. Ho vam dir perquè consideràvem important obrir el camí també a la institució del canvi democràtic, econòmic i social, perquè consideràvem important evitar que les mateixes forces que havien provocat aquesta crisi i que estaven executant aquests plans polítics fossin les mateixes que relliguen la sortida de la crisi en favor seu. Havíem d'intervenir per parar-los als peus i perquè crèiem indispensable traslladar el conflicte que estaven vivint al carrer, als centres de treball, a les cues de l'INEM, a les cues de la sanitat pública, traslladar-lo al Parlament i dir-los a la cara en el Parlament que nosaltres anàvem també al Parlament a fer-los a ells la vida impossible, perquè ells ens l'estaven fent i ens l'estan fent impossible a nosaltres. I no ha estat una tasca fàcil al Parlament, no ho és. Una institució no és el terreny natural per a l'organització humana, veïnal, de les classes populars. Nosaltres tenim un altre ritme, vivim en un altre ritme al carrer. La institució és el seu terreny, on s'hi mou molt còmodament els exprofessors d'universitats privades, els empresaris, els polítics dels partits grans que pacten justament amb aquests lobbies. Ells s'hi mouen molt còmodament, però nosaltres, les classes populars, estem jugant permanentment en terreny enemic. Per això era molt difícil fer una tasca coherent en el Parlament i pensem que grosso modo ho hem aconseguit. Era molt difícil combinar l'activitat en la política institucional amb continuar construint política de base, al costat dels moviments socials, al costat de la gent. Era molt difícil.
Era molt difícil no renunciar en cap moment als principis, a l'ètica, ni als punts del nostre programa polític, ni per vots, ni per pressions d'altres partits, no renunciar-hi mai. Era difícil. És difícil també seguir construint unitat popular als carrers mentre intentem defensar a les institucions també el nostre programa. I a més fer-ho en una societat eminentment diversa, que ja no parla ni una ni dues llengües, que en parla centenars, que no té una sola religió, sinó que té moltes opcions religioses i no religioses, que té moltes opcions sexuals. És una societat, la nostra, feta de 1000 orígens diferents, de 1000 cultures diferents. No ens uneix el nostre origen, ens uneix el nostre futur. I què hem intentat fer i què hem fet en aquests 3 anys al Parlament? Doncs mira, d'entrada són petites victòries. D'entrada volíem i hem intentat fer-ho, i en alguns casos amb prou èxit, introduir algun vocabulari que havia desaparegut de l'arena política, del relat polític hegemònic d'aquest país. I hem introduït paraules com desobediència, com sobirania i sobiranies, la sobirania energètica, la sobirania econòmica, la sobirania popular, la sobirania alimentària. Hem introduït també paraules com insubmissió, però també hem introduït paraules que per part de la dreta i de l'esquerra havien quedat com proscrites, no se'n podia parlar. No se'n podia parlar de capitalisme. S'havia de dir dreta o s'havia de dir no se sap com, però capitalisme era molt el primer discurs que van fer, el discurs d'investidura. Recordo perfectament els ulls com a plats, com a taronges, que van fer tothom, de totes les bancades, quan el David Fernández amb tota naturalitat anava parlant de les conseqüències negatives del capitalisme desbocat, del capitalisme senil, dels taurons del capitalisme que s'estaven fent amb les nostres vides, amb les nostres institucions i amb el nostre futur. Ulls com a plats, perquè com podia ser que es parlés amb aquesta naturalitat del que ens estava passant a la nostra societat. Bé, doncs això era una de les coses que volíem fer i que creiem que hem fet en el Parlament. Sense voler-ho gaire i sense haver-ho pensat gaire, també quan vam entrar vestits com anàvem vestits. I de cop van sortir fotos i la gent es va com mig alarmar i la senyora Núria de Gispert deia això és un escàndol. La mateixa senyora, no?, que es va vestir de fada madrina per posar en una foto de La Vanguardia, ens deia a nosaltres que era un escàndol amb samarretes. Dic, home, senyora, ponderi una mica les opinions i practiqui una mica o prediqui una mica amb l'exemple. Però en tot cas no ho havíem pensat, mira, anirem i farem la gracieta d'anar vestits de qualsevol forma, no. Ho vam fer amb naturalitat i ens va sorprendre la reacció. Amb naturalitat també ens van posar sous no similars als dels nostres barris, perquè ningú cobra 1.400 euros. A la nostra generació molt poca gent cobra 1.400 euros. Però bé, uns sous més o menys ponderats a allò que podríem necessitar, d'acord amb les necessitats més o menys vitals que podríem tenir. No els 5.000 euros que cobren els parlamentaris de tota la resta de forces polítiques. I també ho vam fer amb naturalitat. I vam procurar perquè no sé per quins set sous, bueno, sí que el sé, però en tot cas hem estat criats, tota una generació almenys, i crec que l'anterior també, en el respecte màxim i absolut a l'autonomia del moviment popular, a l'autonomia social, i per tant mai a utilitzar electoralment, mai a apropiar-se de les lluites socials del carrer, sinó a respectar-les. I per això vam entrar al Parlament i vam dir no venim a representar ni la PA, ni venim a representar ningú. Ells ens representen a nosaltres i estem enormement orgullosos i agraïts de la feinada que han fet tanta i tanta gent lluitant al carrer en aquest país. Per tant, humilitat sobretot. I també vam anar a participar de les manifestacions que ja participàvem abans amb tota naturalitat, i quan va carregar una altra vegada Mossos d'Esquadra el 1 de maig picaven i picaven fort i picaven contra diputats, ells que havien de saber, picaven contra diputats. I amb tota naturalitat, tampoc ho van fer per cap aire ni voluntat propagandística, però totes aquestes coses que no havíem pensat en realitat han tingut un efecte mirall davant d'altres forces polítiques que veient amb la naturalitat amb què tenien certs principis i amb què tenien certs comportaments també han hagut de reaccionar i posicionar-se i ser més humils i escandalitzar-se dels sous que cobren i deixar de dir tonteries com la que deia Duran i Lleida que ai, què faré si deixo de cobrar? Viure de mestre, malviure de mestre, que no podré ni menjar. Home, doncs sí, el que fa tota la resta del país. Hem intentat contribuir a dignificar la memòria històrica. Nosaltres som d'aquells que la memòria històrica no l'entenem
en fotos de blanc i negre exposades al CCCB o en qualsevol altre museu. No ens hi cap al cap que la memòria històrica d'un poble treballador, lluitador, organitzat, que ha resistit dictadures, que ha protagonitzat revolucions, que ha plantat cara a exèrcits poderosíssims, que s'ha revoltat sempre que ha calgut, que ha patit tortures, que ha visitat totes les comissaries habides i por haver en aquest país, que un poble que té aquesta memòria històrica la tanqui amb fotos en blanc i negre. Per nosaltres la memòria històrica és aquella que segueix l'eslògan o el lema de el millor homenatge és la victòria. La victòria, aprendre del passat, aprendre de tanta i tanta gent que ha lluitat, actualitzar la seva lluita i anar cap a la victòria. I per tant hem recordat Francesc Layret i Salvador Seguí, que havien estat com mig proscrits del relat polític d'aquest país. I hem recuperat la memòria de Frederica Montseny, de Pi i Margall, d'Ovidi Montllor, de Xirinacs, de tanta i tanta gent anònima, no anònima, de tantes lluites del moviment dels insubmisos, de la vaga de la canadenca, de tota la resistència de comissions obreres a la dictadura, de totes les memòries de la classe populars d'aquest país que tant i tant costa que pervisquin, que siguin actualitzades i que siguin també instrument i arma per avançar cap al futur. I també en el Parlament ens vam proposar perseguir de forma efectiva la corrupció política que té les institucions d'aquest país podrides i segrestades. No només per fer-ne un discurs de boqueta, com fan altres partits, léase Ciutadans. No només per... Sí, així especifiquem i ens estalviem conjectures. No només per utilitzar-la com a instrument propagandístic, perquè nosaltres som acusació popular en el cas Innova, acusació popular a Catalunya Caixa, en el cas Palau, junt amb altres moviments socials, perquè són els moviments socials d'aquest país els que més efectivament estan lluitant persona a persona contra els corruptes. I hem denunciat una a una, com fem en els ajuntaments, les privatitzacions que a més amb la crisi estan aprofitant per fer i engreixar les butxaques de 4 empreses que elles sí tenen molts diners perquè depenen dels bancs, que els hem rescatat entre tots i per tant el sobre líquid, clar que el sobre líquid, el que paguem nosaltres amb les hipoteques cada mes, són tots els diners que utilitzen ara per anar a les institucions i privatitzar l'aigua, privatitzar els serveis de recollida de brossa, privatitzar tot el que és privatitzable a les administracions públiques. Hem denunciat que totes i cadascuna d'aquestes privatitzacions, però el que era més important i el que causava commoció era quan els dèiem que no només estaven en contra de les privatitzacions, sinó que és que el model de la sanitat d'aquest país, de coexistència entre lo públic i lo privat, de que entre tots estem pagant la sanitat privada d'uns pocs, de que entre tots estem finançant empreses, aquest és el model que permet que es privatitzi permanentment i aquest és el model que porta les portes giratòries i aquest és el model que corrompeix i que ajuda a corrompre la classe política, que volem una sanitat 100% pública, que volem una educació 100% pública. I justament, lligat amb això, hem denunciat una vegada i una altra que, mireu, està molt bé que els llibres de l'escola, està molt bé o no, no ho sé, que els llibres de l'escola expliquin que el capitalisme és un sistema econòmic de lliure competència, la mà invisible, i que llavors en pla d'igualtat, les empreses pugnen, la millor guanya, la pitjor perd. Bé, això està molt bé, no existeix enlloc. No existeix enlloc. Tinguem-ho clar. Aquí els quartos els fa el capitalisme d'amiguets, 4 amics que reparteixen les prebendes, que reparteixen les privatitzacions, que reparteixen els peatges, que insten a l'Estat a rescatar-los i a donar-los els diners públics per rescatar la banca. Això no és ni lliure competència, ni és mercat, ni és capitalisme, com expliquen els llibres d'economia. Això se li diu capitalisme d'amiguets i això s'assembla més a la màfia que al capitalisme dels llibres de l'escola. I també ho vam dir al discurs d'investidura, vam dir puny tancat contra les retallades, però mà estès al nostre poble per l'autodeterminació. És clar que el president ho va entendre a la seva manera i va dir gràcies per donar-me suport a l'autodeterminació. És que no ho has entès, no va de tu, no va de tu i això és una advertència pel que vindrà, no va de tu, no va de president, va d'estendre la mà solidàriament a tota la gent que s'ha mobilitzat per l'autodeterminació en aquest país. I per això vam ser a la redacció de la llei de consultes i per això vam defensar-la des del púlpit del Parlament dient que aquesta llei de consultes populars era del poble i per això vam sortir a protestar quan, com fan tot, el Tribunal Constitucional la va suspendre i per això el 9 de novembre
Per això el 9 de novembre no ens va donar la gana d'aixecar-nos de la taula, no ens va donar la gana de que no es posessin les urnes i vam estar fins a l'últim minut insistint que no anava de pugnes entre partits el 9 de novembre, que no anava de qui era més valent o menys valent de l'altre, que era un compromís adquirit amb els milions de persones que han sortit al carrer, que volien posar urnes, que tenien set d'urnes i per això no ens vam moure de la taula de negociacions el 9 de novembre. Però també i obertament, i coneixent la història d'aquest país, de la seva gent i també d'aquest estat, que podria ser una altra cosa però és el que és. També hem contribuït davant de cada suspensió de les lleis que ha fet aquest Parlament, que les ha suspès totes, el Tribunal Constitucional, no, aquests 3 anys no han servit de res, però davant de cada suspensió, davant de cada pronunciamiento dels seus ministres, dels seus caporals, generals, de la seva banca, etc., hem insistit una vegada i una altra a deslegitimar, hem contribuït a deslegitimar l'autoritat política i moral de l'estat espanyol sobre la nostra gent. Ja no té cap mena d'autoritat política l'estat espanyol sobre la nostra gent, no li reconeixem cap autoritat. I per això hem hagut de protestar contra la imposició de la LOMCE, quan intentaven rebentar la immersió lingüística i crear conflictes a les escoles, quan van provocar la centralització bancària i el rescat bancari, quan han suspès lleis com les de l'agència tributària, com el decret de pobresa energètica, com la llei d'acció exterior. Cap d'aquestes les van votar a favor, no ens agradaven. Però no tolerem que ningú li pugui dir al Parlament, que ningú ens pugui dir com a societat què podem fer i què no podem fer. Què podem fer i què no podem fer amb els nostres impostos, amb els nostres drets, amb les nostres institucions. Fins aquí podríem arribar. Quin concepte de democràcia és aquest? I també hem contribuït sempre que hem pogut a explicar-li a tothom i a explicar-li també a la classe dirigent d'aquest país que no és veritat que no hi ha alternatives. Allò que els jefes de l'economia neoliberal diuen Tina, there is no alternative. Tina, has d'aplicar les retallades perquè no hi ha alternativa. Has de fer el rescat bancari perquè no hi ha alternativa. Has de tenir un Parlament que no aprova res, no aprova i que no ajuda ningú, perquè no hi ha alternativa. No ens dona la gana. Mireu aquesta plaça com està de plena. Mireu el país com es mobilitza permanentment. I tant si hi ha alternativa. Milions d'alternatives amb cames que caminen pel carrer i es reivindiquen com a alternativa a aquest país que ens han deixat. I finalment, com a conclusions, i acabo, i quines ensenyances en traiem del Parlament, del pas pel Parlament? Bé, d'entrada que et fas molt vell molt ràpid al Parlament, per tant, que ha volat la joventut molt ràpidament. Però segonament hem constatat que no nota les cadenes qui no es mou, que no nota les cadenes qui no es mou, però qui es mou i ens estem movent molt, les notem i les notem a diari i són gruixudes i ens atenallen com a poble. Les cadenes, si no et mous, no les notes, però quan et comences a moure en aquest estat espanyol, en aquesta economia neoliberal i en aquest govern de Convergència, les notes i molt. Hem après o hem reconstatat per enèsima vegada i de forma fefaent que el canvi no ve mai donat per les institucions, que el canvi ve donat per la gent que s'organitza, per la gent que pensa, per la gent que es dona la mà solidàriament, per la gent que somia, per la gent que lluita pels seus drets, que sense gent no hi ha canvi. Però a més hem constatat que no té sentit l'esquerra si només ocupa escons a la institució, si aquella part de la representació política que ha de defensar els interessos de les classes populars, que ara ja gairebé no poden ni viure, si ha de ser aquesta representació política la que defensi els interessos de les classes populars, no pot només tenir representació al Parlament, ha d'estar al carrer permanentment, que és on bull la societat, que és on pateix la societat. Hem après que no hi ha esquerra possible sense gent al darrere i també hem après que ells mai no ho farien, ells mai no iniciarien cap canvi, que ha estat la societat qui ha tibat, i ha tensat al carrer, i ha sortit a reivindicar, i això és el que està provocant els canvis polítics que estan venint. I finalment hem après o hem reconstatat, 80 anys després de que ho escrivís Bertolt Brecht, que hi ha gent que lluita un dia i és una gent molt maca, que hi ha gent que lluita uns quants dies i és una gent molt important, però que aquella gent que lluita tota la vida, aquests són realment els imprescindibles, que aquests som tots i sou totes vosaltres. Ànims, el 27S, governem-nos!
Hola, sóc la Luz Royce i és un plaer posar música a un acte com aquest. Volem una terra lliure i això implica que hem de dir adeu a tot allò que ens oprimeix. Per això jo dic adeu, reina meva. El plor ja és eixut, puc veure la realitat. Aquí ja no hi pinto pas res. Quan marxi de tu, això serà tan sol record. Ara tinc el control. Si tu obres els ulls veuràs que ja he marxat. Viatjo cercant el meu jo vertader. La por i el dolor han marxat del meu costat. També els dic adeu amb la mà. Reina silenciosa, he entès que això no avança i jo el que vull és volar. Tant t'he estimat que fins i tot l'amor propi he esgotat. No n'he sabut, però ara sé que vull ser feliç i no és amb tu. Reina, no és amb tu. Adeu, reina meva emblemàtica, adeu. La vida em somriu i ho vull aprofitar. Sentir el cos vibrar i cridar el vent a l'alvent, més forta i viva que mai. He marxat de tu, això serà tan sol record. Ara tinc el control. He marxat de tu, això serà tan sols un bonic record. Gràcies. Gent de mar, de rius i de muntanyes. Tindran mar i prats i rius i boscos. Tindran tot. I es parlarà de vida. Les ciutats seran rius plens de gent. Floriran flors i cants i alegries. Amb totes vosaltres, l'Elisenda Navarro, militant de la CUP de Terrassa. Bon vespre a tots i totes i moltes gràcies per acompanyar-nos a l'acte central de la campanya. Quan em van demanar si volia parlar avui, de seguida em va venir al cap parlar sobre la trajectòria recent de la CUP des de la meva experiència. Jo vaig arribar a Terrassa fa 6 anys i he de reconèixer que aleshores la CUP tenia poca capacitat d'incidència i he tingut la sort de participar en un procés de creixement molt bonic, molt engrescador, i no parlo només del creixement en número de persones implicades, sinó en la feina feta, en la lluita al carrer i també en la definició de com és aquest món nou que volem construir. Aquest camí m'ha permès aprendre molt. He après que hi ha una altra manera de fer les coses. He après que hi ha gent il·lusionada, gent valenta, gent amb ganes de fer un món millor. Hem tingut encerts i també errors, però la veritat és que ens acompanya una il·lusió col·lectiva que a mi em fa creure que un altre món és possible. De la mà de tots els companys de lluita és quan més fàcil pensar en una societat justa, en una societat solidària i en una societat on tinguem el control sobre les nostres vides. La feina feta durant els darrers anys ens ha permès tenir representació a l'Ajuntament de Terrassa gràcies a la confiança que ens han fet 4.803 persones i estar a l'Ajuntament és un repte i també és una oportunitat per donar veu als moviments socials de la ciutat, una oportunitat per donar a conèixer el nostre projecte polític i una oportunitat per començar a fer propostes per caminar cap a aquest nou món que volem.
Però per nosaltres és important no perdre de vista que la presència en unes institucions que funcionen dins la lògica mercantilista, lluny de les necessitats de la gent, és només una part de la lluita i que la lluita també es fa al carrer i que la lluita també s'ha de fer als barris. Val a dir que estant a l'Ajuntament també hem après i molt com no volem que funcionin les coses. Estem en un moment històric. Aquestes no són unes eleccions qualsevols. Després de molts anys de lluita, per fi tenim l'oportunitat de desfer-nos de les cadenes que ens oprimeixen com a poble. Nosaltres entenem aquestes eleccions com a plebiscitàries que ens han de dur a trencar amb l'estat espanyol, que no amb els pobles de l'estat, que quedi clar. Però nosaltres no només volem trencar amb l'estat espanyol. També volem una ruptura amb els dictats de la Unió Europea i la Troika que entenem que porten a misèria les classes populars d'aquest país. És cert que nosaltres tenim un projecte ambiciós. Nosaltres no estem aquí per posar pedaços a un sistema capitalista que és injust, sinó que estem aquí per combatre'l. Estem convençuts que la lògica del capital no és compatible amb la lògica de la vida i que l'única manera de lluitar contra aquest sistema és construir alternatives. Només així podrem construir un país veritablement lliure. Cal trencar amb l'estat espanyol, cal trencar amb el capitalisme, però també cal trencar amb el patriarcat. Aquest país nou que hem de fer entre tots i totes ha de garantir la igualtat de totes les persones i per aconseguir-ho cal superar el patriarcat. Un sistema que genera desigualtats, un sistema que condemna la meitat de la població a encarregar-se de la majoria de les tasques reproductives i de cura, unes tasques que sustenten el treball productiu i que per nosaltres s'haurien de gestionar col·lectivament. Com a dones, hem de prendre el compromís d'empoderar-nos i de lluitar perquè la nova societat que volem estigui lliure de masclisme, lliure de pressió estètica i lliure de qualsevol discriminació. Però en aquesta lluita la responsabilitat és compartida. Tots hi hem de posar el nostre gra de sorra i això passa perquè cada un de nosaltres fem l'esforç d'identificar i d'esborrar les actituds masclistes que sense a vegades ser-ne massa conscients se'ns han anat inculcant. És imprescindible que la nova República Catalana la construïm des de la base. Volem engegar un procés constituent a partir del 28 de setembre i tenim l'oportunitat de que aquest procés constituent sigui radicalment democràtic, sigui popular i sobretot sigui integrador. És hora de superar aquesta actual democràcia caduca i malalta per tornar al poble la capacitat real de decidir. Hem de recuperar el control sobre tot el que ens afecta. Cal que ens puguem autogovernar per no estar més supeditats als interessos econòmics d'uns pocs, sinó a les necessitats de totes les persones. I el nostre projecte polític entén que l'espai majoritari de presa de decisions ha de ser el municipi, perquè és el municipi on és més fàcil deixar aquesta lògica global i perversa del capital per començar a teixir alternatives. Perquè és als municipis on podem assajar noves formes de relacionar-nos i de fer política, de fer una política més propera, una política que faciliti el debat, que faciliti la participació i que permeti la fiscalització de la gestió dels béns comuns. En essència, el que volem és una política per recuperar la sobirania en tots els àmbits de les nostres vides. I recuperar la sobirania vol dir això, vol dir decidir per nosaltres mateixos, vol dir deixar d'estar supeditats als interessos de les elits i pensar més en les persones. En aquest sentit, nosaltres
aplaudim i ens sumem a totes les lluites de la ciutat que treballen per recuperar les sobiranies, com la taula de l'aigua, que està lluitant per retornar al poble el control de la gestió de l'aigua i, per tant, avançar cap a aquesta sobirania en la gestió dels recursos naturals. I és que amb l'aigua no s'hi ha de fer negoci. Els recursos han d'estar al servei de les persones i no en mans de l'especulació. Per acabar ja, voldria dir que des de Terrassa esperem que el 27 de setembre hi hagi milers de vots per la ruptura i que hi hagi milers de vots per canviar-ho tot. I esperem també que no ens quedem només en els vots, que hi ha molt per construir i que és necessari el compromís de tots i totes. Bé, a continuació tenim el privilegi de tenir aquí a la Sònia, que és de la taula de l'aigua, que ens explicarà com estan portant aquesta lluita per aconseguir que Terrassa es pugui municipalitzar el servei d'aigua. Moltes gràcies i visca la terra. Bona tarda a totes. En primer lloc, permeteu-me fer un reconeixement públic en aquest acte a la memòria de la nostra companya Maria Sala de la taula de l'aigua, que recentment ens va deixar i ha donat moltes estones de la seva vida estant malalta com estava. En segon lloc, agrair a la CUP que ens hagi convidat com a taula de l'aigua perquè avui és un acte important i la nostra veu s'ha de sentir perquè és un servei de Terrassa, el servei de l'aigua. El nostre objectiu com a taula és municipalitzar la gestió de l'aigua i volem municipalitzar-la a través d'una gestió pública 100% i amb control ciutadà. Vull incidir en lo de gestió pública 100% i amb control ciutadà. Primerament perquè control ciutadà, en la línia del que explicaven els nostres companys, es refereix a la responsabilitat dels ciutadans i de les ciutadanes que tenim nosaltres. Volem ser sobirans i el tema de l'aigua és important, com tots els altres. Per això és important el control ciutadà. I per què gestió pública? Doncs perquè des del govern municipal ens estan parlant de municipalitzar l'aigua, però ells només parlen de control públic, no gestió. No és el mateix control que gestió. Ells parlen de gestió mixta. El dia que hi hagi la famosa consulta, esteu al cas. Mixta no és el que volem. Volem gestió pública. La mixta, ells parlen d'un 51% d'accions de titularitat pública. Se suposa que això seria control. Però què passa a l'hora de la veritat? Que qui decideix en el dia a dia és l'empresa que té la concessió. Acaba prenent totes les decisions i els polítics, malauradament, es despisten, per dir-ho finament. Aleshores, una gestió mixta comporta opacitat. Ho estem veient arreu del territori. Recentment, l'Ajuntament de Terrassa ha hagut de fer una auditoria per saber l'estat de les infraestructures de la xarxa de clavegueram i de tota la resta d'infraestructures. No és normal que l'Ajuntament hagi de fer una auditoria externa. Hauríem de saber com estan les coses. Tenim una tendència actualment a la municipalització de la gestió de l'aigua, a fer-se pública. Les Nacions Unides parlen de dret humà. L'aigua és un dret humà. La Comunitat Econòmica Europea hem aconseguit que dintre de les negociacions del TTIP l'aigua quedi fora d'aquestes negociacions. Què és el TTIP? Molts de vosaltres ho sabreu, però molts altres no. El TTIP és un tractat de lliure comerç, lliure entre cometes, perquè ja sabem tots, com ens deia el Quim Arrufat fa una estona, com són els mercats de lliures. Per tant, hem aconseguit, gràcies a la ciutadania que s'ha mobilitzat, que l'aigua no entri dintre d'aquests tractats de lliure comerç, entre cometes, torno a repetir, i bueno, és una gran fita això, que hem aconseguit que l'aigua estigui fora. L'aigua és un bé comú. Ningú n'ha de fer negoci.
Defensar la gestió pública és més que un assumpte ideològic. L'aigua no és qualsevol mercaderia. L'aigua és un bé comú imprescindible per la vida, és un dret humà. A més, el mercat no serveix per gestionar-lo. Per què? Perquè és un monopoli natural. Només hi ha competència en el moment de la licitació. Unes quantes empreses competeixen per quedar-se la gestió. Aleshores, quan ja un el té, ja no ha de fer res més, és un mercat captiu, tothom hem d'anar a parar a la mateixa empresa, no hi haurà dues empreses que distribueixin l'aigua i s'encarreguin de la gestió. Per tant, és un negoci rodó, un negoci llaminer en paraules del director general de l'empresa que el gestiona. Nosaltres no volem que l'aigua sigui cap negoci. La presidenta de París la setmana passada ens explicava a Barcelona, en un acte que parlava de la municipalització de l'aigua a nivell mundial, com a París han municipalitzat la gestió amb un èxit aclaparador. Han pogut baixar preus, tenen en compte el medi ambient i els ecosistemes. Perdoneu, em diuen que vagi acabant. Nosaltres creiem que la gestió pública és més eficient i més justa. Heu de saber unes quantes coses. Agbar està darrere de Mina, i Agbar està darrere de Suez, que són empreses multinacionals. El seu objectiu només és maximitzar beneficis. Mina té uns beneficis anuals bruts de més d'1 milió d'euros. En el 2013 foren 2,3 milions bruts. Us volia explicar una altra cosa, però ho deixaré estar. Aviam, aquest any 2015 no ens han apujat els preus. Per què? Ens preguntem. Tenen ganes de quedar-se la concessió una altra vegada. Aleshores s'estan mantenint. Però en el moment que tinguin la concessió, què faran? Perquè Agbar a Barcelona ha pujat els preus d'una manera escandalosa. Si fem una gestió pública, no haurem de repartir dividends. La qualitat de l'aigua serà millor. Tots sabem el gust de l'aigua, la qualitat que té a Terrassa, que no es pot veure. Hem d'anar al supermercat a comprar cada 2x3 perquè és imbevible. També mantindrem millor les infraestructures i, a més, no haurem de fer caritat amb l'aigua, perquè l'aigua és un dret humà i si la gestió és pública hi haurà uns mínims garantits per tothom i ningú es quedarà amb l'aigua tallada per motius econòmics. Només unes poques cosetes més. La Fundació Mina està fent una campanya de màrqueting molt bèstia i està comprant moltes voluntats. I no em sembla malament que facin aquestes coses, però la gestió pública podria fer aquestes i moltes més. Avui mateix ha sortit al diari que han donat un premi a una noia per treure la millor nota de batxillerat i li han donat una beca. Perfecte, però amb gestió pública això ho podríem fer també i millor, perquè els diners que ells fan servir surten del rebut de l'aigua. I una altra cosa que, sisplau, ens volen espantar amb això. Els drets de captació de l'aigua de Terrassa a Abrera són drets que té l'Ajuntament de Terrassa, són propietat de l'Ajuntament, no de l'empresa concessionària. També ens volien espantar, no ens volen espantar amb això, ens estan insinuant que el que millor seria és que Mina es quedés amb la gestió sense concurs públic, perquè seria més barat i bla, bla, bla. Al tanto, perquè això no és democràtic. Una empresa que té una gestió ha de ser a través d'una licitació i un concurs públic. Però nosaltres no volem ni això, volem la gestió pública. A més, també teniu en compte que comptem amb els treballadors de Mina, no volem que es quedin sense feina. Això ho tenim molt clar i és qüestió de voluntat política poder aprofitar tota la seva saviesa. I ja per acabar, la gestió pública mira al mig i al llarg plaç, no reparteix beneficis, té transparència i informació en temps real. No tenim que demanar dades a ningú que, a més, no ens les donen dient que són una empresa privada i totes aquestes excuses. La gestió pública manté la xarxa com Déu mana perquè tot el diner de l'aigua va a parar a l'aigua i té cura dels ecosistemes. Només dir-vos que necessitem mans, necessitem la vostra veu i que tots estiguem
que tinguem clar que la gestió de l'aigua ha de ser pública 100% amb el nostre control com a ciutadans. Sense això no serà possible. Aquí al costat teniu una taula on podeu firmar per la municipalització i venem uns llibres que expliquen com serà el futur de l'aigua quan sigui pública i està només a 3 euros. Gràcies. Com formiguetes, siguem constants i treballadores i malgrat el camí sigui dur, no abandonem mai la lluita. Camí del Far. Després de molt caminar, sóc aquí, per fi dins del cor hi ha llum. El sol s'enfonsa, vermell és el seu comiat, amb ell mor tota falsedat. Em llançaré i potser un àngel em salvarà. Les ales entumides no recorden com volar, però la por ja és ben lluny d'aquí. Mai res no acaba, la vida no es pot aturar. Tot és canvi i transformació. Un dia aquí dalt i el següent allà avall. El cicle segueix endavant. Així que em llançaré a l'abisme i potser un àngel em salvarà. Entumides no recorden com volar, però la por ja és ben lluny d'aquí. Al silenci he sentit que res no és etern. Quan jo ho veia tot fosc, llàgrimes com estels caiguts anuncien nous somnis i il·lusions. Així que em llançaré a l'abisme i potser les ales batallaran. Ja no és temps de mirar enrere, sinó de volar ben alt. Doncs la por ja és ben lluny d'aquí. Així que em llançaré a l'abisme potser i les ales batallaran. Ja no és temps de mirar enrere, sinó de volar ben alt. Doncs la por ja és ben lluny d'aquí. Doncs la por ja és ben lluny d'aquí. Moltes gràcies. Floriran crits i cors i paraules. En el dia que durarà anys, braços lliures i boques i mans. Tot seguit, el pastisser i economista i número 3 de la llista de la CUP per Barcelona, Josep Manel Busqueta.
Molt bona nit, molt bona tarda a totes i a tots. La veritat és que fa un goig immens sent una tarda com avui aquí a Terrassa i veure això, tants ulls, tants somriures, que no tenen por, perquè justament és això, el capital del capital és la por. El nostre capital és justament aquest, les mirades, els somriures, la il·lusió. Amb això és amb el que nosaltres bastirem aquesta societat, aquest país nou que començarem a fer a partir del 27 de setembre. La veritat és que nosaltres, una organització política com la nostra, com deia el Quim, que nosaltres el que volem ser és això, ens sentim representats per tots aquells i aquelles que lluiten en la transformació de la societat. Quan nosaltres concorrem a aquestes eleccions, molta gent ens deia, caram, si hi ha organitzacions polítiques que defensen la independència i han organitzat una coalició, hi ha forces polítiques que també estan defensant en aquest sentit una transformació de la societat, què feu vosaltres anant soles? I nosaltres pensem que tenim alguns elements que ens caracteritzen i que justament volem posar sobre de la taula, volem explicar, volem fer pedagogia al voltant d'ells durant tot aquest procés i el que vindrà. I això és el que fa que nosaltres vulguem anar soles a aquestes eleccions per explicar, per fer aquesta pedagogia i per intentar ajudar en aquest procés de transformació també del que és el relat i la pràctica política. Fixeu-vos, en resum, jo us diria, per resumir això que nosaltres som i jo penso que nosaltres som i no són els altres, és que nosaltres no som un discurs, nosaltres som una pràctica. I què vol dir això que nosaltres som una pràctica? Com s'exemplifica? Doncs per exemple s'exemplifica amb el Roc, amb la Carme, amb la Belén, amb el Marc, amb els nois i les noies, els homes i les dones de la CUP d'aquí a Terrassa, que són els que han muntat aquest escenari. Són els que han organitzat tot aquest escenari tan preciós. Això ho fem nosaltres. Els altres lloguen empreses. Això som nosaltres. Però és que també som altres coses, com deia en Quim. Nosaltres ens limitem el sou perquè entenem que a les persones a les que representem nosaltres hem d'empatitzar amb elles. I empatitzar vol dir situar-nos en la mateixa situació que es troben. Per tant, si nosaltres vivim en una societat on existeixen 472.000 persones en aquests moments que no poden cobrir les seves necessitats més elementals, nosaltres hem d'estar d'acord amb aquesta realitat. I això és el que nosaltres fem. Fixeu-vos, nosaltres ens posem la bena abans de la ferida. I en aquest procés nosaltres hem dit que a les institucions només hi serem durant 4 anys els nostres càrrecs electes al Parlament. I amb això nosaltres estem disposades fins i tot a sacrificar el capital polític que representen persones com el Quim, com la Isabel o com el David. Persones que evidentment aquestes persones, ja ho heu vist, elles continuen i continuaran fent política, com per exemple el Quim avui, aquí a Terrassa, i el David i la Isabel en qualsevol altra banda, diguem, dels països catalans. Una altra cosa que ens caracteritza a nosaltres, que tenim nosaltres i no tenen ells, i no tenen elles. Fixeu-vos, nosaltres quan anem als llocs sempre portem una motxilla. En aquesta motxilla nosaltres hi portem il·lusió, hi portem esperança, hi portem rebel·lia, hi portem aquesta fe en la voluntat de la nostra gent per construir una societat diferent. Nosaltres hi portem això. Els altres no és que hi portin una motxilla, no. És que els altres a darrere hi tenen un Airbus per posar tots els corruptes que tenen a les seves files. I finalment, nosaltres no tenim cap deute amb cap entitat bancària. I això és important, perquè totes i tots ho sabeu, que hi ha una dita molt nostrada que diu allò de que qui té el cul llogat no seu on vol. Doncs nosaltres podem seure i dir el que ens plagui perquè no tenim cap deute amb aquestes institucions. Molts d'altres no poden dir el mateix. I nosaltres, doncs, a banda de la nostra pràctica, que ja us dic, jo la resumiria en que nosaltres som un discurs, som una pràctica i no som un discurs, i també us diria que nosaltres
hi ha dos elements que també ens caracteritzen en aquest fet polític. I és que nosaltres, quan anem a fer campanya, no ens traiem una calculadora. No mirem quants vots ens dona o ens treu el que diem, sinó que nosaltres diem allò que pensem. Nosaltres diem allò que creiem que és l'oportú, l'ideal i el necessari per bastir aquesta societat diferent. Nosaltres entenem que la política es fa amb el cor i amb passió, perquè la política que no es fa amb cor i amb passió no és política, és un negoci, i nosaltres no en fem negoci de la política. I evidentment que tenim elements que a nosaltres ens caracteritzen i no caracteritzen als altres també. I és que nosaltres hi ha dues divises que hem posat des del primer dia sobre de la taula i que nosaltres ens hem mantingut intransigents amb elles. La primera, la independència. Nosaltres hi érem, hi som i hi serem. I ho tenim clar des del principi, tal i com us ha explicat el Quim. La segona, nosaltres entenem que aquest procés té sentit per construir una societat millor. Per tant, per nosaltres la independència és un instrument formidable per bastir una societat des de l'esquerra. Però per nosaltres l'esquerra avui no és la gestió de la misèria. Nosaltres no venim a construir un estat que serà una gestoria de la misèria. Per nosaltres l'esquerra avui és començar a bastir amb tots aquells i aquelles que ho estan fent als barris, als pobles, en cadascuna de les nostres llars, un projecte de societat diferent. Per nosaltres avui l'esquerra o és transformadora o no serà, perquè s'ha acabat el moment del pacte social. Avui el que ens cal és transformar aquesta societat podrida, corrupta i angoixada i trista. I per això hem de fer front, primera, a un capitalisme voraç, que després de la crisi del 2007 s'està reestructurant per tornar a recuperar els seus beneficis. I com ho està fent? Ho està fent collant cada vegada més les condicions de vida dels treballadors i de les treballadores, les condicions de vida de les classes populars. Ho està fent a partir de mercantilitzar tots els nostres drets, tots els nostres recursos naturals, com explicava la companya amb l'aigua. Ho està fent a través de prendre decisions de forma cada vegada més autoritària, més allunyades del control de la ciutadania. Aquest capitalisme ha renunciat a construir societats i el que fa és construir supermercats, amb tants drets com diners tenim en els nostres comptes bancaris. Ja no és una societat de ciutadans i ciutadanes, el capitalisme construeix una societat de consumidors i consumidores i nosaltres no ho permetrem perquè tenim dignitat de classe i tenim dignitat també de ciutadania. I la Unió Europea, un altre dels elements que a nosaltres ens afecta i que quan nosaltres parlem d'independència som conscients que no podem ser independents amb aquesta estructura que determina les nostres vides. Una Unió Europea que des del minut 1, des del Tractat de Roma, l'acta única, el mercat únic, la moneda única, s'ha construït d'acord amb els interessos de les grans èlits productives i de les grans èlits financeres. Europa no ha sigut mai l'Europa dels pobles ni l'Europa dels ciutadans. Europa des del primer minut, aquesta Europa ha sigut l'Europa del capital. I nosaltres aquesta Europa no la volem, perquè nosaltres volem construir una altra Europa. I per això nosaltres diem, sí que som europeus, sí que volem ser europees, però aquesta Europa nosaltres no la volem. Nosaltres el que volem és l'Europa solidària, l'Europa que tendeix la mà, l'Europa que estén la mà a l'altra riba del Mediterrani i els diu als nostres germans i germanes: veniu a casa nostra perquè sereu benvinguts i benvingudes. Fins i tot quan les nostres institucions, en lloc de fer prevaldre els drets humans, fan prevaldre els exèrcits per controlar persones i fan prevaldre les fronteres com si fossin barrots. Nosaltres som independentistes sense fronteres. Nosaltres volem l'Europa de la solidaritat. Nosaltres volem l'Europa de l'Elisabeth Eidenbenz. Elisabeth Eidenbenz, aquesta dona que va ajudar a donar llum a les nostres mares republicanes, que les institucions europees tractaven com a gossos en els camps d'exiliats que hi havia a la Catalunya Nord. Nosaltres som l'Europa que dona llum, no l'Europa de la mort. I a la Troika,
aquesta troica que ens imposa aquestes condicions de les retallades, del deute, i que ens diu que no hi ha més mecanisme per solventar els problemes que té la nostra societat, que aquest mecanisme absurd de continuar transferint els recursos dels pobles, els recursos de les societats per pagar el deute. Nosaltres, aquesta troica, el que li diem, des d'aquest raconet del Mediterrani, des d'aquest raconet que és casa nostra dels països catalans i que ho escoltin a Madrid i que ho escoltin a Brussel·les, que els països catalans seran la tomba de la troica, perquè aquí començarem a plantejar-li aquest pols sense por, aquest pols decidit, aquest pols que portarà a entreveure, que portarà a assenyalar l'absurditat de les seves polítiques. I ens queda l'estat espanyol, perquè jo sempre plantejo que troica més estat espanyol és retroica. I troica més estat espanyol més govern de la Generalitat neoliberal és l'infern. Aquest estat espanyol que ens diuen alguns companys i companyes, no, és que podem reformar-lo, es pot fer una reforma constitucional que respecti els drets de les persones i els drets dels pobles. Nosaltres els diem, no, és impossible. Aquesta pel·lícula ja l'hem vista, aquesta pantalla ja l'hem passat. L'estat espanyol no és neutre, l'estat espanyol no pot ser de dretes o d'esquerres. L'estat espanyol és una entitat, és un artefacte que sempre ha servit per reproduir els beneficis i els interessos dels oligarques que operen en aquest escenari de la península ibèrica. L'estat espanyol és socialment injust, sempre ho ha sigut, democràticament autoritari. Fixeu-vos que l'estat espanyol encara ara subministra i paga amb fons públics un mausoleu a un dictador feixista, l'únic que queda a Europa, el Valle de los Caídos, finançats amb recursos públics. L'estat espanyol que encara té enterrats a les cunetes els nostres avis i les nostres àvies republicans i republicanes. Aquest era el seu delicte, ser defensors de la llibertat i defensores. Aquest estat espanyol que no reconeix que a les sensibilitats nacionals, a les sensibilitats culturals diferents a la seva, els imposa les seves lleis com si fossin barrots. Nosaltres no el volem, aquest estat espanyol. I fixeu-vos si som internacionalistes nosaltres també en això, que nosaltres els diem a les classes populars espanyoles, si voleu trencar el règim del 78 de veritat, si voleu començar a construir una societat diferent, preneu exemple del que fem nosaltres i ajudeu-nos a deconstruir aquesta estructura decrèpita que és l'estat espanyol. Perquè nosaltres afirmem en aquest procés, aquest 27 de setembre, del 27 de setembre en endavant, nosaltres afirmem un projecte de societat. Nosaltres no volem ser els escolanets de l'Artur Mas. Nosaltres no volem ser l'esquerra del procés. Nosaltres volem afirmar un projecte de societat diferent, un projecte de societat que ja batega en les cooperatives de consumidors i consumidores, ja batega en les finances ètiques, ja batega a la PA, ja batega en els projectes de sobirania alimentària, ja batega en la defensa dels drets socials, de l'educació, de la sanitat, ja batega en la defensa de les pensions públiques i de qualitat. Aquesta és la societat que nosaltres volem fer créixer. La societat de les persones, la societat de la dignitat. I aquest projecte no és compatible en continuar gestionant la nostra societat amb la mà de ferro del neoliberalisme. Per això nosaltres, aquest 27 de setembre, com diria el poeta, nosaltres venim a recuperar els mots, a salvar el nom de cada cosa, a seguir el recte camí que ens ha de portar al ple domini de la nostra terra, però també de la nostra vida. Visca la terra! I ara us presentaré a l'home del gat, al nostre referent, al més guapo. Escolta, quan és el... Busqueta, tu que saps de tot, quan era el rescat bancari que ha fet Espanya amb els bancs? 80.000 milions d'euros del FROB. Vale. I si contem totes les ajudes consolidades, totes, de totes les entitats europees, segons la plataforma per l'auditoria del deute, és 1,4 bilions d'euros. Una vegada i mitja el PIB de l'estat espanyol. Aquí ho teniu. Doncs ara aquestes dades les diré jo com si les sabés. Gràcies.
Bé, moltes gràcies. Esteu omplint aquesta plaça com s'estan omplint totes les places on la CUP Crida Constituent està fent actes, i això vol dir moltes coses. Vol dir que el país, bàsicament vol dir que el país està físicament als carrers i a les places, que és on ha d'estar. En unes eleccions, si esteu veient la tele, penseu d'una manera. Si esteu a les places discutint, organitzant-vos, escoltant mítings i després fent-la petar, acabareu pensant d'una altra. Perquè la política és exactament això, és estar a la plaça i estar debatent i estar escoltant i després pensar cadascú el que vulgui, però en comú. I això és el que, tal com nosaltres entenem l'esquerra. No l'esquerra de saló ni l'esquerra del plató, sinó l'esquerra del carrer, que crec que som nosaltres. Dit això, és un moment força tens, no sé si dur, però parlar després de la tendresa de la Eli i després dels dos mitineros que tenim, que són dos màquines mitineres com la Rufat i el Busqueta, doncs parlar, jo que a més m'he quedat sense veu, doncs tindreu una mica de bajón, però bueno, tranquils. Anava a dir que, us imagineu com serà el Parlament aquesta legislatura, amb el Busqueta a dintre, i la Gabriela Serra, i tota la gent de... No sé si veu sentir... Algú va veure l'acte d'ahir de la CUP? Veu sentir l'ossall de Lleida? Us l'imagineu dintre del Parlament? O sigui, ni Sálvame, ni la Riera, ni el Barça, que anar al Parlament serà el copet i l'audiència. Serà tremendo. Anirem a fer soroll, però també anirem a dir moltes coses. I això, en aquest moment d'alegria, perquè, clar, quan fa una dècada deies que eres anticapitalista, vull dir, places plenes no hi havia tampoc. No t'enviaven els Mossos segons quines circumstàncies, però bé, almenys quema containers com a mínim et queia. I ara que veiem les places plenes i la gent conscient políticament, perdoneu, ja sé que no és molt nostre, sento, però ho vull dir perquè és un moment de felicitat, i és que teníem raó. L'esquerra transformadora d'aquest país, l'esquerra anticapitalista, l'esquerra feminista tenia raó. Tenia raó com quan deia el Quim Arrufat que s'havia de recuperar el llenguatge. Quan ells parlaven de capitalisme, de classe, de lluita de classes, de proletariat, d'alienació, d'explotació, estaven recuperant una cosa importantíssima, perquè si no tenim paraules per descriure les situacions que vivim, aquestes situacions no les podem combatre. Si no sabem que existeix una construcció que és incompatible amb la vida, com deia molt bé la Eli, que es diu capitalisme, pensarem que hi ha una societat de mercat que és absolutament neutra i mai podrem combatre-la. Si no entenem que hi ha la classe dels amos, que són els propietaris dels mitjans de producció, i la classe de tots nosaltres, que som els pringats, mai podrem entendre per què ells ens exploten i ens treuen diners i ens treuen rentes i drets. Hem d'entendre i hem de recuperar les paraules de la lluita obrera per poder descriure com ens exploten i per poder combatre-ho. Per això deia que teníem raó l'esquerra anticapitalista, no només la CUP, sinó tota l'esquerra anticapitalista, la transformadora i l'esquerra independentista, tenien raó quan deien que s'havia de recuperar aquest llenguatge. El llenguatge dels nostres avis, deien Salvador Seguí, del Noi del Sucre, de Durruti, de tota la lluita obrera d'aquest país que és rica i intensa i que Terrassa, evidentment, té una tradició potentíssima. Havien de recuperar les paraules dels nostres avis i dels nostres pares, perquè sense aquelles paraules nosaltres no podríem mai lluitar, perquè són les paraules que els senyalen, explotador, capitalista. Aquestes són les paraules que els senyalen i que ens permet lluitar contra ells. Teníem raó quan els moviments d'ocupació i els moviments contra l'especulació dèiem que aquí hi havia una bombolla, però ja fa dècades, i la gent se'ns reia, mira, els perroflautes, els pies negros, aquesta gent que no sap viure en comunitat. No, estàvem denunciant que hi havia una especulació immobiliària. Ara tothom ho sap i ara s'ha de lluitar des de la PA i des d'altres institucions per revertir aquesta explotació i aquesta especulació immobiliària. Quan dèiem que el capitalisme era incompatible amb la vida, que ho deia la Eli, i ho dèiem des del moviment antiglobalització al principi de segle, quan tot anava molt bé, també la gent es reia, no? Però si tot funciona de puta mare, la globalització és molt bona, mira que barat està tot els xinos. Finalment hem descobert que si hi ha alguna cosa barata és perquè estan explotant algú molt lluny d'aquí i que al final, quan compres barat, t'acaben explotant a tu també mateix. I ara hem entès que aquesta crisi no és un accident de la globalització, no és un error de la globalització, sinó que és la globalització. Aquesta crisi és el capitalisme, no és un accident ni un desviament del capitalisme. És exactament això, fer-nos més baratos perquè ells puguin guanyar més.
I teníem raó des de fa dècades dient això. I a més també teníem raó quan dèiem que el feminisme és l'arma imprescindible per a una societat digna. I ara, quan els feminicidis ocupen lamentablement encara la secció de successos i quan encara diuen aquella obscenitat de s'ha mort una dona, en lloc de dir han assassinat una dona, nosaltres diem fora de la secció de successos i dintre del centre del debat polític. Els feminicidis no poden ser una norma i no podem estar sords i cecs davant d'aquesta catàstrofe. Sense feminisme no hi ha revolució, sense dones no hi ha revolució. I ho dèiem fa dècades i ho veiem cada dia. I també teníem raó quan dèiem des de l'esquerra independentista que Espanya és irreformable. I quan venia una altra mena d'esquerra més diguéssim, amable amb la traïció que va significar el règim del 78 i deien no, encara, les esquerres espanyoles encara ens entendran, encara podrem parlar, encara hi podrem presentar algun pla de finançament o alguna mena de reforma constitucional. Bé, hem vist aquesta setmana el pa que s'hi dona. Amenaces de tota mena, de la banca, de l'oligarquia, del rei, de tots, i l'esquerra espanyola, la que ens havia de rescatar, la que ens havia de salvar, callats. No han reaccionat a les amenaces contra el poble català ni a les amenaces contra la independència catalana. No han sortit en massa a defendre el poble català i el seu dret de ser lliure. Teníem raó quan deien que Espanya és irreformable i que per això volíem crear una república catalana. Perquè, a més, en aquest punt, està clar, que és més fàcil, ara que diuen alguns que s'ha de reformar la corona perquè puguin regnar dones i aquestes coses, que és més fàcil reformar la corona o no tenir-ne? És fàcil no tenir-ne. Que és més fàcil provar de reformar l'IBEX, Florentino, SCC, l'obra pública, o no tenir-ne d'IBEX i regular el mercat financer des de zero, des del principi, amb criteris antiespeculatius, amb criteris de benefici pel poble. Un mercat financer es pot regular des del principi. El que no es pot fer és regular l'oligarquia espanyola. Què és més senzill? Provar de reduir el gas militar, la despesa militar, que fa que Espanya sigui el 7è venedor d'armes del món, que fa que tingui en aquest moment, a hores d'ara, 28.000 milions de deute, que fa que en el pressupost del 2015 es dediquin 171 milions per comprar drons o drones, aquells trastos que volen, armats, que és exactament el pressupost que té la Generalitat pel PIRMI, per la renta bàsica, o que aquest any mateix, 2015, estiguin pressuposats 140 milions d'euros per comprar l'helicòpter Tigre, que ha de ser bo, amb aquest nom ha de ser molt bo, Tigre, que és exactament el mateix que té pressupostat la Generalitat per fer polítiques d'inserció laboral. Què és més fàcil, reduir aquesta despesa o no tenir-ne d'exèrcit? O no estar dintre d'aquella colla de criminals, d'aquella banda criminal que es diu OTAN? És més fàcil, és més senzill ser independent que reformar Espanya. Ho entén tothom, demana menys feina, és més enraonat, és més eficaç, és més eficient, que és més fàcil estar a l'OTAN o ser digne, que és més fàcil participar dels bombardejos o acollir a la gent que surt dels bombardejos. És més fàcil, és més digne, és més noble, és més ràpid ser català, republicà, lliure, acollir els que fugen de l'OTAN, de la merda, de la misèria que provoca la troika i que provoca les polítiques d'austeritat, que no pas provar de reformar des de dintre la corona borbònica. I és més fàcil, acabem de donar-nos compte que és més fàcil lliurar-nos de la Caixa i del Banc de Sabadell que no pas pensàvem. Perquè marxen ells solets. Agafen i se'n van, es veu, no? La Caixa i Banc de Sabadell, que van guanyar des del 2010 5.520 milions d'euros, per posar-ho en context, totes les retallades no financeres, és a dir, de sanitat i d'educació, han estat 5.300 euros a Catalunya. 6.300 milions d'euros. És a dir, totes les retallades 5.300. Beneficis només de la Caixa i Banc de Sabadell des de 2010, 5.500. Han guanyat més diners ells dels que ens han robat a nosaltres i tot. És a dir, ens han robat els diners de les retallades i a sobre tenen un escreix de 2.200 milions d'euros més que deu a saber d'on els han tret. En qualsevol cas, ha quedat clar que és més fàcil guillar d'aquesta Espanya guillada que no pas quedar-nos a reformar-la. Perquè a més, fins i tot
tots, a les institucions de l'Estat, ja ho sabem, des del CIS, que fa enquestes falses, des de la Junta Electoral Central, que li dona a TV3 perquè facin el tonto als partits unionistes, fins a ara el Banc d'Espanya amenaçant-nos amb el Corralito, Telefònica, amenaçant-nos Telefònica nosaltres, quan hauríem d'estar, en fi, no m'ho feu dir, el que hauríem de fer en Telefònica, que tenim l'internet i l'ADSL més lent i més car de tota Europa i ens amenaça a nosaltres. Doncs tots ens amenacen. Per què? Per què? Torno al principi, perquè teníem raó. L'esquerra independentista és el que els hi fa por. Sempre ha estat així. L'oligarquia només té por d'una cosa, i és... Espera't, on està un cartell? Aquí ho posa, la U i la P. Sempre han tingut por de la unitat popular, del poble organitzat, conscient i en lluita. Això és el que els hi fa por. I sobre, si aquest poble és el poble català, doble por. Perquè saben que nosaltres, quan ens organitzem, som molt tremendos, que aquí es fan revolucions. No és la primera que fem, no és la primera revolució que farem els catalans. N'hem fet moltes, sabem com fer-les. I tenen por a la U i a la P, a la unitat popular, al poble organitzat. Havíeu vist mai els poderosos tan acollonits abans de que sabessin que la CUP seria decisiva en unes eleccions decisives? Havíeu vist tremolar mai un banquer abans del moviment independentista? No. És a dir, quan governava Artur Mas i l'alemany d'Abertis era el seu conseller i es donava la mà amb el feiner i amb l'oliu, l'independentisme d'Artur Mas no els hi feia gaire por, perquè no hi havia amenaces. Quan Pablo Iglesias deia que el Santander no era casta, tampoc veies els banquers tremolant. Quan allò agitava la coleta en el plató de la Sexta, estaven tranquils. Cap problema. Que hi hagi Pablemos, cap problema. Que Artur Mas digui que és independentista, cap problema. Quan s'han començat a collonir? Quan surten els quesitos aquests de les enquestes, heu vist? Que al mig, just on no arriba Junts pel Sí i on arriba la majoria absoluta, al mig hi ha un quesito groc que diu unitat popular. Poble unit, organitzat, conscient i combatiu. Poble que no es ven, poble que no traiciona. Això és el que els ha posat el culet apretat als banquers, al rei, pobre rei, que ha hagut d'anar fins a Washington a que l'Obama li digués, en fi, pobre xaval, eh? I a més té la Letícia en casa, que és una cosa... Això els acolloneix, no l'independentisme així en general, no, que l'independentisme sigui republicà, d'esquerres, popular, anticapitalista i feminista, que la República Catalana la fem des dels carrers, això els hi fa por, com sempre els hi ha fet por, que la unitat popular sigui transformadora, sigui radical i que a més no negociï amb res ni a ningú sempre que es tracti dels drets i la dignitat del poble. Nosaltres no traicionarem aquests drets i aquesta dignitat. I això els hi fa tanta por que s'han posat nerviosos just aquesta setmana que sortíem, que nosaltres ja definitivament no només érem decisius, sinó que ho anàvem a fer i que no anàvem a guanyar. És la unitat popular el que els hi fa por i nosaltres ens n'alegrem. Així que, per acabar, perquè segons que sembla, en Busqueta i jo... Ja has marxat, Busqueta, on ets? Que sí que té molts cosins a Terrassa, m'ha dit. Oi que sí? Mira, el seu tiet. Té molta família aquí. Dic que anem a fer amb Busqueta i les companyes de la candidatura i crec que jo també, al Parlament, en aquella cova, que ja el Quim, el David i la Isabel van intentar il·luminar i van envellir molt, la veritat, van passar moltes hores. Doncs què anem a fer? I això és com acabaré, que us volia explicar quina és la nostra feina i aviam si us sembla bé i aviam si ens voleu votar, que per això estem aquí. Nosaltres anem a ampliar el camí que les tres companyes de la primera legislatura van anar a fer. És a dir, ells van obrir un camí perquè els moviments socials, jo ho ha dit molt bé el Quim, els moviments socials poguessin entrar dintre del Parlament sense que nosaltres ni els manipuléssim, ni els lideréssim, ni els copiéssim.
dubtéssim. Nosaltres simplement obríem aquella institució a les lluites de carrer. I d'aquesta lluita, doncs, ja ho sabeu, s'han prohibit les bales de goma, ha sortit la llei contra l'homofòbia, l'stop al fracking, i després ens hem personat com a acusació particular en molts casos i s'ha presidit la comissió Pujol, que ha sigut una cosa digna de veure's, la quantitat de fills que tenien i com robaven tots, i la quantitat de Ferraris que ningú toca, perquè diu, no, tinc el Ferrari aparcat, jo no el tocava, no? Coses que hem sabut gràcies a les 3 diputades de la CUP. Llavors nosaltres no demanem vots, demanem mans, perquè si som molts dintre i no hi ha ningú fora, no té cap mena de sentit. Nosaltres no anem a seure a la trona i aixecar la mà cada vegada que s'hagi de votar alguna cosa. Si vosaltres esteu organitzats i ens traslladeu les lluites i les feu fortes i les traslladeu al carrer, nosaltres som veu dintre del Parlament, veu del carrer dintre del Parlament. Hi ha una diferència substancial. Per això nosaltres no demanem mai vots, demanem mans. I a més us ho diem, voteu-vos. Si ens voteu, us voteu, perquè nosaltres l'única feina és traslladar la vostra lluita dintre, els vostres neguits. I també al contrari, nosaltres tenim el compromís, com hem fet a la primera legislatura, d'explicar-vos sense agradar les arcades, tots els procediments, ineficiències, ineficàcies de la política institucional. Perquè nosaltres, com també deia el Quim molt bé, no som política institucional, som política. I la política allà dintre es perverteix. Així que nosaltres anem a fer això i acabo amb l'altre tema, el de la República. M'ho demanava un senyor que no sé si s'ha quedat o marxat. Què fareu? Apoyaréis al presidente? Si no té la majoria absoluta, recolzareu el Mas? Ojo, que això no ho esgarreu. Bé, no patiu. Nosaltres no farem mai que aquest procés es deturi ni descarrili. Som l'esquerra independentista. La CUP des de l'any 1986 és l'esquerra independentista. Mai aturarem un procés que ens porti a la República Catalana. Mai. Tampoc aplaudirem per aplaudir ni serem els criats obedients d'un independentisme que només vol un canvi de banderes i que vol que les elits d'aquí, les oligarquies catalanes, es perpetuïn. Nosaltres no anem ni a aplaudir el Mas ni a fer descarrilar el procés. Nosaltres no som el fre del procés, som l'accelerador, com diu molt bé l'Usall. Nosaltres som la garantia que això es farà. Molta gent creu que l'Artur Mas també ho farà. Bé, la llibertat de l'opinió encara, tot i la llei Mordassa, encara funciona en àmbits privats al Reino d'Espanya. Nosaltres anem a dintre per omplir la cambra de les vostres lluites. Si no hi ha múscul, si no hi ha societat organitzada fora, la nostra feina no té cap mena de sentit. Només som diputats. I que nosaltres ens hi deixarem la pell. Som l'accelerador, no som l'aturador de res. I que això quedi clar i que ningú pateixi amb nosaltres i que ningú malfiï de nosaltres, perquè nosaltres hem estat al carrer des de fa dècades demanant exactament això que ara podem aconseguir. Un poble català lliure i sobirà. I no ho esgarrarem, al contrari, però no deixarem que ens tornin a enganyar com ens van enganyar amb l'autonomia i com ens van enganyar amb la transició espanyola. Perquè no es farà en un despatx. La República Catalana no es farà en un despatx. La farem al carrer i nosaltres som la garantia que si algú no vol, l'agafarem de la corbata, el posarem al carrer i allà és on es discutirà i on es crearà la República Catalana. Al carrer amb totes i tots. I d'això som garantia. Mai més traïcions als despatxos. Mai més. Així que res més, plantegem de forma concreta una DUI, ho dic perquè quedi clar, declaració unilateral d'independència. No sé si el 28 a mig matí o el 29 a la tarda, depèn de com quadrem les agendes, no sé, ho hem de mirar. Però una DUI és, perdoneu, estic patint però no sabeu com, Una DUI no és més que, misteri, una DUI no és més que una declaració al món, als espanyols i als propis catalans, una declaració de que som un poble sobirà que ha decidit exercir la seva sobirania, perquè el poble sobirà ho hem estat sempre. Ens diem al món, escolta, aquesta sobirania, aquesta llibertat que ens és inherent com a poble català,
la volem utilitzar per crear una república catalana, un subjecte polític. Ja està, és una declaració. Ni l'ha d'aprovar ningú, ni l'han de validar ningú, ni hem d'esperar l'aprovació ni de Washington, ni de Brussel·les, ni del Papa de Roma. Diem al món que aquesta llibertat que ens és inherent com a catalans l'apliquem per crear una república. I prou, no hem d'esperar resposta. És una declaració al món de que encetem sense aturador, ni sense dreceres i sense mirar enrere la nostra llibertat política. La declaració no és un permís, la declaració és exactament això, una declaració. Al mateix moment de la declaració nosaltres exigim, perquè aquest és el verb, exigim un pla de xoc de rescat ciutadà. Perquè no volem una república catalana si no estem totes, i si no estem totes en condicions dignes de vida. No podem encetar una república amb la gent sense sostres, sense pa i sense condicions dignes ni laborals ni de vida. No podem encetar una república, començar un camí com aquest, sense estar segurs que estem acollint a tots els refugiats i a tots els migrants que necessiten el nostre acull i les nostres cases. No podem encetar una república catalana amb les portes tancades. Les volem obertes. Obrir-nos al món i obrir-nos a la gent que es necessita en aquest moment. Pla de xoc que passa per 0 desnonaments des del minut 0, 0 privatitzacions des del minut 0 i 0 corrupció des del minut 0. No carregarem amb tota la merda que aquests anys d'autonomia ens ha posat a les nostres institucions i al nostre país. No començarem plens de merda, començarem nets, oberts, com deia molt ben Busqueta, independentistes sense fronteres. Nosaltres volem que la República Catalana es construeixi sense portes a ningú. I per això aquest pla de xoc i de rescat és imprescindible. O som catalans dignes o no som catalans republicans. Finalment, un procés de convenció, un procés de creació d'un procés constituent obert i popular. Us ho deia abans, mai més processos polítics tancats a despatxos, mai més constitucions fetes per 12 homes, com diu l'Isabel Vallet, fumant puros i tancats a una habitació. I a l'habitació del costat, us recordeu, la Constitució del 78 es va fer així, uns homes tancats a una habitació i a l'habitació del costat els militars franquistes vigilant i tatxant el que no els agradava. I així va acabar la Constitució com està. El ejército es el garante de la integritat territorial del Reino de España. El ejército es el garante. Així va acabar. Doncs no volem que 12 homes, només homes, que sempre són homes, 12 homes tancats a una habitació redactin la Constitució catalana amb els homes de negre de Merkel, els homes de negre de la Troika o del capitalisme, el senyor Oliu i Fainé, corregint, com van corregir l'article 135 de la Constitució espanyola, corregint i tatxant totes aquelles coses que ens donen dignitats i que ens donen drets a nosaltres. No, la farem al carrer i la farem segons els nostres neguits i les nostres necessitats. Que mai més ningú des d'un despatx dicti com hem de viure la gent del carrer. I per això el procés constituent ha de ser essencialment popular, obert, deliberatiu, per acabar redactant la primera Constitució catalana, republicana i popular de tota Europa. Bueno, catalana, clar, és de tota Europa. Sí, ara ja se m'ha ido la pinza. Aquestes tres coses, senzilles i tendres, com deia el Serrat, són el nostre full de ruta. Són ineludibles. Dir-li al món que tenim una determinació i una majoria i un mandat democràtic és ineludible. Fer digna la vida dels nostres veïns i ciutadans és ineludible, si no, no som catalans republicans. I finalment, fer la Constitució i construir les institucions polítiques entre tots és també un procés ineludible. Així que aquestes coses s'hauran de discutir, suposo, i s'hauran de debatre, però creiem que el full de ruta de la CUP és clar, català i popular. Així que no patiu, no sé si el senyor que està allà, no pateixi, nosaltres aquestes propostes les fem precisament per garantir que la República Catalana estarà constituïda i estarà constituïda per totes nosaltres. Nosaltres no aturarem o accelerarem, nosaltres no fallarem, la CUP no ha fallat mai i no fallarà ara i no fallarà més quan hi ha un procés tan important pel nostre poble. Així que esperança, força, salut, determinació i sobretot, sense desobediència no hi ha independència. Visca la terra lliure!